tots i a totes, companys i companyes, mitjans de comunicació que esteu en este moment amb nosaltres. Compareixem una mica tard perquè seguim com tots aquells que presencieu aquestes jornades, no? d'explicació i compareixença després de les eleccions. Ha comparegut el candidat a president del govern, Pedro Sánchez, també ho ha fet ara el secretari general de País i ara ens correspon a nosaltres. Per tant, en primer lloc, gràcies per la paciència d'aguantar i d'esperar i gràcies i mil vegades gràcies a tota la gent del Partit Socialista que en les taules, interventors, apoderats, tota la gent que dona la cara en circumstàncies complexes i que dona la cara per al partit i que a poc anirà arribant a la seu. El primer que hem de dir és que hem de felicitar a tota la gent que ha participat de la condició de demòcrates i ha acudit a votar cadascú en la voluntat, en la intenció que ha volgut. Sabeu que vivim un temps de fragmentació del vot, de moltes opcions, i per tant des d'este partit, que és més que centenari en la seva vocació democràtica, el que volem fer és felicitar a tot el món que ha exercit des de la llibertat el dret a votar a qui hagi volgut votar. Això és gran i això forma part de la cultura, una cultura que ara hi haurà que activar més que mai, que és la cultura del respecte, la cultura del diàleg, la cultura d'entendre que tot el món és important en la vida, en la convivència democràtica. El que volem significar en aquest moment és que el Partit Socialista en la província de Castelló ha tret un diputat. Haguem volgut repetir el resultat com a mínim de l'altra confrontació electoral de fa 4 anys, ja que reconeixer que hem perdut un diputat. Tot sembla indicar que mantenim el senador i que des del punt de vista del que jo crec que la ciutadania reclama a tot arreu, que es canvi, el Partit Popular certament ha guanyat les eleccions. Felicitem també al Partit Popular, per supost, però des del punt de vista de la pulsió de canvi que hi ha a tot arreu, el Partit Socialista és la primera força del canvi i per tant la força política que des del nostre punt de vista deu liderar tota expectativa i tota esperança de canvi en aquest país. Si voleu, i si voleu un missatge esta nit, és que el Partit Socialista és la primera força del canvi i ahir és on hem d'entendre i ahir, companys i companyes, és on hem de situar que la voluntat de regeneració, la voluntat de preservar, de reforçar, de rescatar l'estat social, la sanitat, l'educació, el benestar, la dependència, la vivenda, els drets, les llibertats. Si algú té que encapçalar la voluntat de canvi i l'esperança de canvi, evidentment, és el Partit Socialista que en aquest país pues, s'ha situat com ara segona força per vots i, en definitiva, com he dit abans, la primera força del canvi en aquest país. En un món i en un país en el que, i acabe ràpidament en aquesta reflexió, en un món i en un país en el que l'escenari ha canviat radicalment, és un escenari més divers, més plural que mai, i el que jo crec que s'obri, i en aquest escenari és el segon missatge que vos vull traslladar, crec que interpretant la manera de veure la política de tots els que esteu aquí, en aquest escenari nou hi ha que fer una enorme cura d'humilitat, una enorme cura d'humilitat, i entendre que el diàleg, el consens, la búsqueda dels acords, la superació de la soberbia, de l'arrogància, de qualsevol fórmula de tirania, és la gran conquesta d'esta societat i d'este resultat electoral. S'ha acabat la soberbia, s'ha acabat el rodillo, inaugurem un temps, torna a dir-ho, i enllacen les dues grans idees d'esta nit, com a líders d'aquest canvi, com a força
que jo crec que més s'identifica i més còmode se troba en un escenari d'entendre que el rival també juga, d'entendre que hi ha que respectar a l'adversari, d'entendre que hi ha que dialogar, que consensuar. Si hi ha un partit que és espai troncal de trobada i un partit que té en el diàleg i la voluntat de consens una manera d'entendre la política i la vida, aquest partit és el Partit Socialista, per mèrits, per història, per lideratge i per el que ve per davant. Una nit d'esperança, malgrat tot, una nit de responsabilitat, una nit d'interpretar que activem, que s'activa per voluntat de la gent, i això és el més sagrat en democràcia, un temps sí o sí de diàleg i de compartir moltes coses, un escenari per tant en el que este partit se trobarà còmodo, perquè és un partit construït en voluntat de dialogar sempre, de respectar a l'adversari sempre, i a partir d'ahí pues és una nit, com he dit, d'esperança, de llums llargues, de canvi de mentalitat, i ahí este partit segur, sí o sí, que jugarà un paper històric i un paper de responsabilitat. Enhorabona als candidats encapçalats per Artemi Rayo, per Lluís Grau, fins al darrer suplent, a tota la gent que ha treballat moltíssim i molt especialment l'última ovació que us demane per favor sigue per a Ernest Blanc, que com a sempre ha dirigit de la millor manera possible el salón. Ernest, i a Madrid, i tots vosaltres.